bones, soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim a la plaça Sant Pere, a la zona del barri vell. Només d'entrar ens trobem el que és menjador-cuina, tot junt. D'acord? El menjador amb una sortida amb un petit balcó. El pis disposa de calefacció a gas ciutat i tenim tant el que és menjador com a l'habitació dos aparells d'aire condicionat. Passarem al que és la cuina, que és oberta, amb tots els electrodomèstics incorporats, nevera, forn, rentaplats, microceràmica. El pis també disposa d'un petit rentador amb la seva secadora i rentadora. I llavors passarem a lo que és l'habitació doble, amb el seu armari, com us he comentat, aire condicionat i el seu bany privat. Si us interessa el pis, no dubteu en contactar amb Espígol o fent una trucada. Moltes gràcies.